Molt bona tarda a totes i a tots. Gràcies per estar aquí en el darrer acte d'aquesta jornada i també gràcies doncs, pel que implica de compromís i el que implica d'identitat i identificació amb el que avui s'ha plantejat. Dos minuts perquè de tant en tant la universitat té moments en els quals hi ha una petita com justícia, diguem-ne, laica. El micròfon està encès, eh? Sí, ara millor. Doncs, deia que de tant en tant la universitat té moments de justícia laica i que no són habituals, però que cal que posem en valor. Aquest matí, mentre llegia el programa i ara que m'estaven explicant amb més detall el contingut, consellera, has de saber que en aquesta Santa Casa, abans del primer rector democràtic, hi va haver un rector que en deien rector comissari, que era un rector nomenat directament pel govern. Govern, òbviament, d'una orientació poc tendent a acceptar actes com el que avui hem realitzat i que va generar una resolució del rector, que he vist aquest matí, en el que recordava a tots els estudiants que determinades conductes eren constitutives no només de delicte, sinó d'expulsió immediata sense expedient de la Universitat de Barcelona. Quan s'expulsa algú sense expedient és que estem ja al límit del que la ment humana pot suportar. Eh? D'acord? Bé, doncs estem un punt de justícia laica perquè avui discutim d'aquests temes que cal i molt en una capella aquí darrere on està aquesta cortina hi ha la part ja no consagrada de la capella i a més una seu en la que fins no fa massa es conservava l'hostiari, és a dir, la part sagrada de l'Església Catòlica aquí escassament a 3 metres. Dic que és un punt de justícia laica perquè, efectivament, el món en què vivim és un món no fàcil, o la diferència es contempla com un problema, o la diversitat es percep com una nosa, on sentia una de les ponents que deia trencar línies i trencar motlles, doncs on dir allò que es pensa i allò que es vol i reivindicar allò que es fa és vist per molts com un impediment. Pensar i sentir diferent és encara motiu d'haver-se de justificar, com si la vida necessités cap altra justificació. De manera que, dissortadament, segueixen sent molt necessàries activitats com les d'avui i nosaltres, ni que només sigui per portar la contrària al rector Carreras, seguirem fent el mateix que fem des de fa molts anys, que és comprometre'ns en una cosa tan senzilla com dir la veritat i deixar les portes obertes a qui amb nosaltres també la vulgui dir. Perquè és l'única manera, dir la veritat, de fugir de la banalitat i de la mediocritat. Per tant, moltes gràcies a totes i a tots per estar tota la tarda, tot el matí amb nosaltres. Aquesta és casa vostra, és la casa de tots, i per tant, aquest és el lloc idoni on dir alt i clar que no deixarem mai de dir la veritat. Dit això, el que és important que escoltem no es passen a mi, que a mi les pobres vicerrectores i delegada m'escolten cada dia i el director de la Fundació, que estan avorrits. El que importa és que escoltem a la consellera. Perquè no és irrelevant que el nostre govern tingui una conselleria dedicada en aquest àmbit. No és irrelevant que hi hagi una aposta política visible. No és irrelevant que avui ella estigui aquí amb nosaltres. Deia que, consellera, en nom de la Universitat de Barcelona, moltes gràcies per estar amb nosaltres i, com no pot ser d'una altra manera, és un immens plaer donar-te la paraula. Moltes gràcies, rector. En primer lloc, bon vespre.
Bon vespre i enhorabona a totes les persones que heu participat de l'organització d'aquest espai de memòria d'aquestes jornades, especialment a l'Observatori Europeu de Memòries de la Fundació Solidaritat de la Universitat de Barcelona. Podem parlar en molts espais i en molts temes, però especialment en molts dels que ocupen la conselleria, que la memòria és un acte polític. I la memòria és un acte polític des del nivell de la recerca i des del nivell de les polítiques públiques i des de tot allò que es pot treballar també a nivell de moviments socials. I quan parlem d'un acte polític des de la memòria, podem identificar-hi diferents aspectes. Un claríssim és el reconeixement. El reconeixement de tota una lluita per aconseguir uns drets. En aquest cas, els drets LGTBI, que no han sigut drets regalats, no han sigut drets concedits, sinó conquerits. Conquerits amb dècades de mobilització, si ens centrem en el període més recent, però una rebel·lia i una dissidència que és molt més històrica. Una lluita per fer avançar els drets de les persones LGTBI, però que en el fons és una lluita pels drets humans. Per tant, cada avenç en els drets de les persones LGTBI ens fa una societat més democràtica. Això és així. I a més, una lluita no només per aconseguir uns drets, sinó perquè les polítiques LGTBI siguin centrals, no? Que no siguin un apèndix, que no siguin un afegitó en cap tipus de política pública, sinó que es pugui tenir en compte els diferents encreuaments de desigualtat, de discriminació que patim les persones i que per tant explica també, i aquí per tant l'agraïment o diguéssim el valor que hi posaves a la creació de la conselleria, jo el trasllado també com a agraïment, com a reconeixement a la mobilització dels col·lectius LGTBI, dels col·lectius feministes, de manera més recent, com a més organitzat, diguéssim, també del moviment antiracista. Segurament aquesta conselleria no existiria sense aquestes mobilitzacions socials. Deia, un acte de reconeixement, però també és un acte de reparació. És un acte de reparació en recordar totes les vulneracions flagrants de drets, evidentment algunes més brutals que d'altres, com el que van representar, no?, la política dels règims feixistes i totalitaris del segle XX, però són una il·lustració del que poden arribar a fer, no?, els règims totalitaris. N'hi segueix havent arreu del món i les persones LGTBI segueixen sent perseguides. I fora de règims totalitaris, també, no?, en països suposadament democràtics, però que no tenen plena garantia de drets. Crec que un acte de reparació també, i en la darrera taula se n'ha parlat també d'aquestes invisibilitzacions que hi ha dins els mateixos col·lectius, especialment en el cas de les dones i molt especialment també en el cas de les dones trans. Quan aquí fem memòria i diem, ens remuntem als anys de la transició, però comences una mica abans a Stonewall, el 69, però feia una dècada que les dones trans i les persones queer estaven, no?, ja reivindicant, protestant, enfrontant-se a la policia, i al capdavant de Stonewall hi havia dones trans, treballadores sexuals, racialitzades, no? Si no recordem tots aquests elements, ens costa més també l'últim element de la memòria, que és com la utilitzem per treballar el futur. Perdó, el present i el futur, volia dir. Aquest present que avui ens torna a amenaçar l'extrema dreta en països on creiem que aquesta amenaça no tornaria a estar de manera tan viva sobre la taula, no perquè hagués desaparegut del tot, no? L'antifeixisme en aquest país ha sigut sempre, s'ha mantingut viu, però la projecció pública, les tribunes que té ara mateix l'extrema dreta, doncs no les projectàvem fa 5 anys enrere. I l'extrema dreta té molt clar que, de fet, no distingeix si feministes, si persones LGTBI, si estudis de gènere, estudis queer, estudis LGTBI, tot està en el mateix sac. Per tant, nosaltres també hem d'entendre que aquesta lluita també és compartida. Per tant, aquesta lliçó del passat la podem aplicar perfectament al present. Per la mobilització, per com fem les polítiques públiques,
per evitar la repetició de vulneracions de drets i per seguir avançant. La LGTBI-fòbia segueix encara molt viva, amb diferents expressions en múltiples àmbits de la vida, en l'educatiu, en el laboral, en el comunitari. De manera més recent, doncs, s'ha posat a les persones trans i especialment a les dones trans al centre de la diana, i dol amb l'ànima que no només vingui de l'extrema dreta, sinó també d'un sector autoproclamat feminista, perquè l'ampliació de drets hauria de ser obvi, que ni resta drets ni esborra a res ni a ningú. No? La principal amenaça per a les dones segueix sent el patriarcat, no pas les dones trans. En qualsevol cas, aquesta lliçó, doncs, que la dreta, l'extrema dreta té tan clara, la dreta també, eh? El que passa que ho dissimula una mica més. L'extrema dreta ho verbalitza molt més, tinguem-la clara també a nosaltres. I donat que estem en una universitat, rector, si m'ho permets, aquest avançar més és avançar en polítiques públiques en tots els àmbits. Abans deia la Mercè Otero, tenim millor tenir les lleis que no tenir-les. Una de les persones que ha sigut també cabdal i ha participat en aquestes lleis, tant la 11-14 com la 19-20, d'igualtat de tracte i no discriminació. Des de la conselleria, diem sempre, les lleis d'igualtat, o el que venim a fer, diguéssim, entre d'altres coses, és que les lleis d'igualtat no semblen recomanacions, venim a fer-les complir, no?, amb tota la seva potència. I això implica desplegar-les en tots els àmbits. I en l'àmbit de les universitats, com que fins fa un any doncs venia de les universitats, també hi ha una sèrie de deures que podem fer aquest vincle també amb la memòria, no? Reconèixer les aportacions de les persones LGTBI en els currículums, reconèixer el valor de la perspectiva LGTBI en el conjunt de titulacions, i té una aplicació molt pràctica. No ens acabarem les discriminacions institucionals, les que produïm la pròpia administració, la que sigui, no? Les administracions en plurals, en l'atenció a les persones LGTBI en l'àmbit sanitari, en l'àmbit educatiu, si les universitats, a l'hora de proporcionar la formació al seu estudiantat, no incorpora tots aquests aprenentatges, no incorpora aquestes perspectives. Més enllà, evidentment, doncs, de polítiques d'espai segur, de protocols que funcionin, però de manera cabdal la docència que inclogui perspectiva de gènere, perspectiva LGTBI, perspectiva antiracista per formar ciutadania crítica, i per la dimensió pràctica que té tots aquests continguts. Per tant, agrair-vos de nou aquest espai de memòria o aquests espais de memòria que, com deia, són reconeixement, són reparació i són un mirall per seguir avançant en el present i en el futur. Moltes gràcies.